Parente? Menja't això, home. Ma? Sembla que avui no té gana, eh? Sí, no, doncs ha de menjar, eh? Ja s'hi pot posar de cul de cara, però berenar, que per dinar ja m'ha menjat una misèria. Com va? Sí, mira, aquí estem. Sí, com cada dia. Sí, noia. Mismo sitio. Misma hora. No, és que fa dies que tinc el telèfon de casa espatllat i estic ocupant perquè me l'arregli, però no, eh? Ja que et posis paciència. Estic avorrida. Jo aquestes coses dels telèfons, dels contractes... Perdona. Català. Cuca? Català. Va, menja una mica. Catalán, he dicho catalán. No, això és d'aquest nen no ho toquis. 977 80 13 19. Va, menja l'entrepà, va. Incidencia técnica. Mira com ho menjo jo, eh? Técnica, incidencia técnica. Bueno, és igual. Oh, que bo! És ben eixurit, dona. Sí, està maco. Mai ha sigut gaire menjador, però és que ara fa uns dies que... Perdona. Fes. Sí, sigo esperando, sí, no. No, això no ho toquis, que no veus que és brut. No s'hi va florir aquí. Oh, i diuen que no tenir tanta estona el mòbil a l'orella. No te la notes calenta? El què? No, l'orella. Es veu que això és com un microones. Sí. Sí que quedaré atrapada. Oiga, señorita. Señorita. Aquesta noia deu ser morta. Vete, vols un fruco? No. Si no tens l'entrepà, com a mínim t'has de prendre el suc. Va, vete, fes el favor, eh? Vinga. Ya no la tingués aquí al davant, li fotria el telèfon pel forat. Oiga, señorita. Sí, yo misma, sí. El DNI, 577 29 2 14 2. Sí, 2 14... No, 29 2... A ver, empiezo otra vez, ¿eh? 77 29 2 1 4 2. Vale, sí, bueno, pues el motivo de mi llamada es que hace más de 10 días que llevo llamando, día sí, día también, para que me arreglen el teléfono de casa. Sí, el terminal fijo, sí. Bueno, pues esto, que llevo días llamando y no saco el agua clara. El agua clara. Bueno, que no me lo soluciona nadie a mí esto, ¿eh? No, yo ya se lo dije a su compañero del otro día que de golpe y vuelta el teléfono ya funcionó. Sí, bueno, no sé yo si... Es que no lo sé si fue por la tormenta eléctrica, ¿eh? Sí. Bueno, no lo sé yo esto. El caso es que hace 15 días... 15 días hace que el teléfono no me funciona. Y al día que somos a mí no me ha venido el operario. No, mire, no me voy a quedar esperando que usted haga una verificación. No, pues no. Mire, pues ¿por qué no? Porque soy una persona muy ocupada yo. No, y le digo una cosa, ¿eh? O me manda el operario para que me arregle el teléfono, o me doy de baja y me voy a otra compañía, ¿eh? ¿Lo qué? ¿Banda ancha gratis? Mira, maja, o me mandas el operario, o lo que te va a quedar a ti ancho va a ser la punta de la... M'ha penjat, tu, la mala penja aquesta m'ha penjat. Ai, vigila, no li facis mal, pobret. Que no se'l prendran, no? Perdona, soc la Maria, em sembla que no ens havíem presentat mai, no? No, i és que coincidim. Sí, noia, mismo sitio. Misma hora. Home, és que tens verius, tens fills, tens cabells blancs, tens una línia de telèfon de merda, de veritat, tu tens ganes de viure. Em dic Lourdes. Perdona, Maite. Oh, Maria-Teresa. Bueno, Maite. Em vols una altra? Ai, no. Quants em portes? Un carregament. Duc la bossa que sembla un ultramarino. Home, és que de veritat que n'hi ha per agafar un infart, tu. Jo aquestes coses, els contractes al telèfon, ho porta el meu home, perquè n'hi ha per perdre'ls. Home, és que la vida és molt curta per haver de perdre el temps amb aquests desgraciats. Tu i a sobre et tracten com si fossis del gènere tonto. I diu que són el Panamà. El Panamà? Sí, es veu que sí, eh? Qui és el Panamà? No, què ets? El del telèfon, els que te tenen quan truques. El Panamà? Bueno, el Perú, l'Uruguai, no sé per allà baix, ho tenen tot deslocalitzat. Vols dir que ara em cobraran la trucada com si hagués trucat a l'Uruguai? Ets de la gran cuca, eh? Ah? Ai, noia, no vol anar de cap de les maneres, fa el sot. No deixa el dona que té joguera. Sí, no, però ja l'estic alana, de fa dies que me'l menjant pel tonto. Sí, ja vaig veure que feies carreres per donar-li el plàtan, no? Sí, és el que vol que faci, ell vol que m'aixequi, li vagi donant a la boca i així li va jugant, però no em dóna la gana, perquè si se m'hi acostuma ja he begut oli. El meu menja com un bacó, tu, no en té mai prou. On el tens? Allà, és aquell que aguanta la pala amb la punta del nas. Ai, quina gràcia! Sí, molta. La té tota, la gràcia la té tota. Oh, però no està pas Gràcia? No,
No, tot ho crema. Deu tenir una turbina que li treballa per dintre i tot ho gasta. Està maco. La solitària deu tenir. Pobret. Si jo mengés la meitat del que menja ell, estaria com una vaca frisona. El teu on és, que ara no el veig? Mira, ara està allà al costat del teu fill. Ah, sí? Sí. Quina llàstima. Llàstima. Tan petits, Arnau! Què fas? No li ha fet Demana-li perdó, juga. No Ja passi un està, favor. ja està, maco, ja està. No, ja està, no, Lourdes, ja està, no, que li he fotut un cop de pal enmig de la cara que el podia haver deixat warning. Que t'has fet mal, falugueta? Què mires? Què cony mires tu? Nova canalla, què vols? Mira, que camina. Mira que et diré, que t'ha quedat sorret a la cara. Mira, au, mira, veus? Diu que les planetes humides, aquestes del tot, són tan contaminants. Ah, sí, No, es veu que sí. Doncs mira que jo en faig servir moltíssimes durant el dia. No, jo abans no, vull dir, com el nen, M'ho va imagina't. dir una veïna que tinc bessons més macos. Dos, Sí, dona, els bessons fan totes les coses. Els bessons d'aquests. Ui, no t'hi volies pas trobar amb això. Saps què em va dir també? Què? Que la margarina la fan amb ossos d'animals. La margarina? De les torrades? Ho trinxen tot ben trinxadet i del greix que en surt en fan margarina. No dius de veritat? No és més fastigós. Home, al final no podrem menjar res més que tofu. No. El tofu? El tofu, cony... No és una alga, no? Bueno, tofu i hamburgueses vegetals, tu. Jo soc vegetariana, tu m'hora guiana de lletar? Només tens aquest? Sí, provi de sobres. Ai, no en tinc més cap altre. Però quina edat tens, tu? 43. Doncs jo en tinc 45, com no me'l porti de l'Uruguai. Però un de sol. No et fa pena. Pena? A més, diu que els fills únics es tornen una mica raros. Jo sóc fill única. Ja, però no sé. A més, així aprenen a compartir, a ser solidaris. Diu que els germans es passen la vida intentant vendre's les joguines, l'efecte dels pares, les habitacions, i quan són grans el patrimoni familiar. En vols? Gràcies. Doncs jo en tindria un altre. O potser un parell. Oh, noia, doncs ja cal que vagis esmolant les eines. Això de l'edat és un problema, sí. I què més que vas trigar, nena? Ui, em va costar molt. Vam haver d'anar a un munt de metges perquè no m'hi quedava ni a la de 3. I privats, no m'ha de quartos. No? I al final què? Mira, al final un uròleg de la Seguretat Social va trobar que el meu home tenia oligospermia. Oligo què? És poca quantitat de... Ah, i mandrosos, els tenia mandrosos. sí que passa, això Jo sí. que sí. Sí, això és l'estrès. Oh, i el colesterol. Fixa't. Però i al final què? Li van donar una pastilla per Sí, l'alimentar-los? això, va fer un tractament durant unes setmanes, bueno, ho vam anar provant i... Patapam, Sí, va sortir aquesta perla, i ara l'ara que tinc, oi, em sap un greu. Doncs noia, t'admiro. Per què? No, perquè encara tens humor de voler-ne un altre. És que sempre m'han agradat. Jo ja de ben joveneta veia una criatura i jo, se me n'anaven els ulls. Mira, jo no, No he sigut mai criaturera, jo. L'altre dia érem al supermercat, i el dia assegut al carro, i vam passar per davant de les conserves, i es van parlar que volia agafar un pot d'olives amb pinyols. Jo li vaig dir, bueno, ni parlar, no? Saps? A mi no m'agraden les olives, no em menjo mai olives, no m'han agradat mai, bueno, i el meu home mig el que li poso. Bueno, doncs el nen, tant sí com no, volia agafar un pot d'olives amb pinyol. Li vaig dir que ni parlar-ne i vaig arrossegar el carro pel passadís. Ara agafarem tonyina, li vaig dir, perquè tonyina sí que estem, que ho poso tot arreu, saps? Diuen que s'està extingint. O tonyina? Sí, Fixa't. Ui, si en compres, no en compris mai amb oli vegetal, Sempre amb oli d'oliva o natural, amb aigua i prou. L'oli vegetal és tan dolent. Ja no en compro mai de tonyina allà, la compro a la peixateria. Estupendo, doncs per Perquè què no no és més, però tampoc és el mateix gust, el Ja. peix fresc, el que s'ha farà. Em deixes que... Doncs mira, va ser posar el carro en moviment, passar de llarg de les olives i li va agafar un parraque, crits, plors, més plors, va començar a llançar-me totes les coses que duia dins del carro d'alta baix. Em va rebotre un pot de confitura de poma. Compres confitura de Sí. poma? I per què la fas servir? Bueno, perquè faig unes escalopes de llamar formatge sense rebossar, en Santi s'hi posa mostassa, però en Santi és el meu home. Però jo m'hi poso una mica de confitura pel damunt, a mi no m'agrada la mostassa. No, bueno, si no la vols de poma, posa-li de gems, que diu que li dona un punt de càcid molt bo. Mira, doncs ho provaré. Vols fer el favor de baixar d'aquí? Bueno, doncs això, tu.
m'agafa el pot de confitura de poma i me'l rebot pel terra, que passava una pobra dona gran, com li va esquitxar les mitges de confitura, que encara és l'hora que li fregui les cames a la pobra dona. Però mira, no et diré més, que li vaig comprar un altre parell de mitges de la vergonya que vaig passar. Jo no les compro mai al súper, les mitges. No, jo tampoc no les hi compro. Saps què passa? Que a mi el nylon em fa picor. Mira. Si em veiessis una vegada em va sortir un vermell per la pantorrilla, amunt, bueno, com vaig espantar, vaig pensar, a veure si és un herpes, que diuen que fa tant de mal els herpes. Jo en dic un make-up, però la meva cunyada, pobreta, em va tenir un d'aquests que dona tota la volta pel ventre, per l'esquena. La culebra. Ah, això, la culebra. Sí. Oh, s'ho va passar malament, pobra nana. És que jo et deia que li vaig comprar unes mitges a la iaia del pot. Perquè vaig pensar, encara em denunciarà aquesta vella. Es podia haver tallat, Calla, calla. Saps què em va dir quan sortíem del supermercat? Se m'acosta, tota misteriosa, se m'apropa a l'orella i em diu: Herodes sabía lo que hacía. Herodes sabía lo que hacía. Amb un castelladarat de duero que vaig quedar seca. No, és que la gent... Però què saben? Sí. És que de veritat, Ara t'asseguro que quan va començar a rebotre amb totes les coses del carro, va anar de poc que no l'agafo pel coll i l'estampo contra el terra. Sí, dona, si dies un dia. És que hi ha dies, de veritat. Tu, perquè deus contemplar. Mira, jo és que he fet molta sort. A mi el meu m'ha sortit tan tranquil. Pensa que és un nen que el pots portar tot arreu. Allà me'l deixes allà, es queda quietet, que si te'n descuides és com si no hi fos. Ai, senyor. Quina sort. Mira, l'altre dia li deia al meu home, Climent, no sé pas a què ha sortit aquesta criatura. Pensa que la meva sogra sempre diu que ell de petit era de pronòstic, i jo, la meva mare, diu que era un belluguet. Jo no sé pas aquest fill meu a què ha sortit. Sí, bueno, no te'n refigues, que els nens mos carga el diable. No, em saps que jo en tindria tants que me'n vinguessin. No dius de veritat, T'ho juro. Sí, a mi els nens no em cansen. Vaja, sí que al final del dia estic per la rastre, però jo estar-me a casa, estar per la canalla, tanta com em portessin. Ai, jo no, tu. Jo necessito anar a treballar, fer la meva, relacionar-me amb gent adulta, perquè és que arriba un moment que ja no sé si he perdut la capacitat de mantenir una conversa amb una mica de lògica, i sense interrupcions. Treballes? Sí, sempre he treballat jo. Bueno, quan vaig parir vaig provar d'estar-me a casa amb el nen i tocant-me la pom de terra, però no, ja no. Arnau! Passa! De què treballes? Soc municipal. Tenim a la cara. Això si converses amb els clients, l'ajust. No m'ho conec cap. La Guàrdia Urbana? Sí, bueno, vull dir que no m'ho conec cap. Doncs mira, ara ja em coneixes a mi. Si mai tens cap problema, o jo què sé, o et foten ultramarinos, quin tens? Au, agent 0013. I noia, 13, ja té pebrots la cosa. Que vida dica? No, 6 mesos. Només? Sí, jo d'ofici soc ATS. Ah! Treballava en una mútua, però com que les coses estan com estan, doncs un bon dia la jefa em va dir: mira, xata, últimament per posar un catedre a la setmana ja m'ho puc fer jo soleta, o sigui que agafa el portante i au revoir. Ai, sí, no, ja la cosa està fatal, Llavors em vaig estar a casa amb el nen. Vaig comprar una planxa pel cabell. Vaig fer l'enllissat japonès 14 vegades. El tinto, cada setmana canviava de color. No em podia resistir. De casa a la guarderia, de la guarderia a casa, posar rentadores, fer diners i sopar, regar testos, és que em tornava boja. Jo no treballo. Ja. A mi el cabell me'l fa la meva neboda. Està fent un curs al Marc Baldani. Ja. És una cadena molt bona, A mi al final se'm van cremar les puntes i em va fer por quedar-me calma. El meu home em va dir que havia sortit unes oposicions, unes de Correus i unes altres per la Guàrdia Urbana, i ara amb un sou no arribaríem a fer de més. Per què no va ser les de Correus? No, però veus que tot va per internet. Ah, també tens raó. Mon pare tenia un cosí del poble que havia sigut alferes de la Guàrdia Civil i vaig dir: mira, Maite, no t'encaparris. Tu de fàbrica ja vens amb un cromosoma amb uniforme i tricornio, no? I vaig entrar al cuerpo dels municipals. No ens fa por? Por? Ai, pel carrer deus veure cada estampa. Aquesta és la sort. Si trobo un xitxarel·lo fent el burro, li foto cop de porra i avall. En canvi, a casa me n'he d'estar. Jo no treballo d'ençà que em vaig casar. No, ja em fas la cara, ja. No treballo fora de casa, que a casa no paro. Sí, mira, jo no paro ni fora ni dins. Vaig fer un curs d'interiorisme després del cou. Ah, decoradora. Sí, sempre m'ha agradat molt.
Aquest gerro aquí, aquesta cortina allà, però que és una sanet, que és una floreta, que és una mitja lluna... I el patchwork em torna boixa. Mira, jo m'estimo més tenint la casa neta, no soc de mariconades. No, vull dir que tanta cosa, tanta pols, no? Escolta, vols fer el favor, no li estiris els cabells, home! Carai! Que teu fill està fet un terremoto, eh? Un aiguat, Lourdes, un aiguat que no para mai és. Quina edat té? N'ha fet 4. Ah, esclar, ja comencen a tenir picardia. Picardia? No s'enganya, del que tenen és mala llet. L'altre dia li estava fent el sopar i li dic: Arnau, què t'estimes més, truitet o peixito? I saps què em va dir? Què? Per què no dius truita i peix, mama? Què et penses, que soc subnormal? Home, el nano és més perillós que la pólvora. Si ara ja em contesta així, què em dirà quan tingui 15 anys i pèls a les aixelles? No, perquè desenganya't, aquests dos tindran pèl. I no només a les aixelles. Vols fer el favor de baixar d'aquí? Oh, com s'ha enfilat! Que no veus que cauràs i t'obriràs la closca, animal? No, vols fer el favor de baixar? Com t'ho he de dir? No escupis, brut! Oh, calla, que el que jo sóc és el meu fill. Que fot un cèpim tota la cornella. Vine. Arnau, pensa! O baixes ara mateix d'aquí, o truco els Mossos d'Esquadra i se t'endran tan lluny que quan tornis a casa ja ens l'hauran embargada! Ai, és que és... Bueno, i el teu també és una mica lent, eh? És més... Ai, ja sembla que li faltin 10 minuts. Ja cal que s'espavili perquè si no durà més hòsties que un pa de quilo. Quina edat té? 2 i mig. Déu-n'hi-do. És que el teu és rompellut, eh? Té noia, sí, rompellut aquest. El meu ara està que te'l menjaries. Bueno, ja fa frases llargues. Ah, sí? Sí. I l'enteneu? D'aquella manera. L'Arnau als 2 anys i mig ja semblava un llibre obert, tu. Ah, sí? Oh, però encara són molt petits, no? Perquè que sí que m'hauria d'imaginar. No, suposo que cada nen va al seu ritme. No, és que m'havien dit que les nenes sí que a vegades comencen a parlar. Mira, noia, no ho sé, l'Arnau als 2 anys ja semblava els Ortega i Gasset. Es preguntava unes coses. Sí, me'n recordo que es va morir la meva àvia i quan li vam explicar li vam dir, bueno, doncs que l'àvia gran se n'havia anat i que potser no la tornaria a veure mai més, però que s'estava amb unes cosines, que se l'estimaven molt i que la cuidarien molt bé. Saps què ens va dir? Què? I seguirà cobrant la pensió. Però, a veure, mai que no sabia això de la pensió. No sé, no, jo deuria sentir en alguna conversa i com que sempre té les antenes connectades. Vols dir que el teu fill no té... Bueno, no és d'això, com es diu? Serà que té com una mena de poders? Poders? Sí, per donar pel cul és molt Superdotat? Ah, mira, tant de bo. Sí? Diuen que els nens superdotats se'ls ha d'internar en escoles especials. Seria la manera de perdre'l de vista. Ara que és broma. Ja ho sé! Ai, ens venen mimolotes, eh? Què, Cuca? Si d'avui tampoc no berenarem? Això no pot ser, eh? Em sents? Que em sents que això no pot ser? No. Quan arribem a casa li direm al papa que no has volgut berenar. Ah, ja t'entendràs amb ell. Escolta, i amb el teu home què? Què de què? D'allò. D'allò. Cuidado, d'allò. D'allò. O d'allò d'allà, com vulguis. Bé, Ah, sí, eh? sí, bé. Ah, quina sort. Sí, bé, més aviat anar fent. Ah, o sigui, sense focs artificials. No, ni hablar. Ah, així estem totes dues iguals. Tu tampoc. I pensa que vaig calenta com una teia. Santi sempre està cansat. El teu què li passa? D'un temps ençà, en Climent s'espera el diumenge a la tarda, sí. Ben dinat, s'asseu al sofà, mira l'APM, es fa un tip de riure, i en acabat m'arreplega la cuina, em descorda el davantal, cames, ajudeu-me corrent cap a l'habitació, que si em descuido no t'aconaria la volta de l'escala. Bueno, com que el nen fa la becaina i ell està enriulat. Sí, esclar, després de l'APM. És que durant la setmana va noia, i com que ara amb això de la crisi, la feina ens tenen com els tenen, quan arribem a casa no està d'humor per res. Sopem, ens fiquem al llit i mira, demà serà un altre I dia. un altre dia sense nyigo-nyigo, no? Mira, t'haig de dir... Ai, gràcies, que jo també vaig tan cansada del tragí de la casa i del nen que a mi l'última cosa que em demana el cor... Ai, noia, doncs jo sempre estic a punt. Ai, sí, què vols que t'hi digui, tu? Si estic cansada, em relaxa, i si estic descansada és que no pararia, tu.
Sempre he sigut molt fogosa, jo. Sí, amb en Santi, me'n recordo al principi de conèixer-me, era un no parell, bueno, totes les parelles, no? Al principi s'arrapa contínuament, com si s'acabés el món. És que amb en Santi teníem un vici. Dius unes coses. Ai, noia, deixa'm que t'ho expliqui, dona. Que necessito tenir una conversa una mica íntima, estic fins l'os pedrer de parlar de criatures. Mira, agafa't fort, agafa't... Ah, espera, Cuca, espera. Quiet. Torni. Li faré un... Sí. A veure, mira. A veure, aquí. Ah! Mira. Quan arribem a casa mira tot de pet a la rentadora, pantalons, samarreta, sabates i criatura. Bé, no em diràs que tu no ho trobes a faltar, eh? El què? Allò. Ai, noia. Ai, va, dona, que estem en confiança, no ens escolta ningú. Va, què, ho trobes a faltar o no? Ves. Què vol dir, ves? Jo no sóc com tu. Escolta, que no soc cap puta ròdia. Jo mai he sigut molt activa, Que no t'agraden els homes. Ai, s'ha girat fresc, oi? Cuca, vols que posem el jerseiet? Que no t'agrada. Ai, noia, esclar que m'agraden. Però el tema dit, què vols que et digui? Jo soc molt romàntica. Però les coses al llit mai he tingut massa faler. Ai, ja, però per Mira, exemple... si per mi fos, abraçades, carícies, 4 besitos i bona nit. Ai, Lourdes, per l'amor de Déu, però per què et vas casar, tu? Per criar. Que no és res dolent, eh? Que és molt bonic estar-te amb un home que ha de ser el teu company de per vida i dur fills al món. Que jo me l'estimo molt, en Climent, però molt, eh? I per tenir-lo content em sacrifico tant com convingui. Ai, Lourdes, per favor, però m'estàs dient que el sexe per tu és un sacrifici? Ai, dona, un sacrifici tampoc, però si per mi fos... Ai, Lourdes. Ai, Lourdes! Ai, què vol? Lourdes, tu ets lesbiana? Ah, tu ets lesbiana, vaja, tortillera, saps què vull dir? Des del mig de la carrer. Retira això. No, perquè no t'has ofesa. Però per què me les dius, aquestes coses? Si no és res dolent, a tu t'agraden les dones, tu encara no ho saps, però ja t'ho dic jo. Què hi som les amigues? Doncs ja som al cap del carrer. Però tu i jo ens acabem de Però és que conèixer. tu no t'has pas d'amoïnar, tu estàs casada perquè totes ens casem pel mateix, perquè si surts del ramat, el gos d'atura et fot queixalada. I saps qui és el nostre gos d'atura, no? La societat, el govern, els bisbes i la caixa de pensions, que tot i el temps que són foten un mal catxinen. Ai, no sóc cap xai, jo estic la mar de contenta amb la meva vida i no reneguis que faràs baixar el teu gros. És que et diuen que has de respectar els pares. Sobretot això, respectaràs el pare i la mare. Però escolti, vostè sap qui és mon pare? Vostè sap que mon pare és un pallús i que tan bon punt vaig fer 12 anys, en comptes de mirar-me els ulls em mirava la regatera? Vols una galateta? Mira, que són de les del xinxan. Ahir ja vas perdre la batalla, si ara hi vas hauràs perdut la guerra. I a la guarderia com li va? Aquí, a mon pare? A l'Arnau, dona, que parlàvem de la canalla. No, nena, no. Parlàvem de tu i de la teva desviació sexual. Parlem. Tu ets invertida, Lourdes, que estigues contenta. Que això vol dir que ja has fet un pas per sortir de la corralina i pensa que ara no és com abans. Ui, no, el món ha canviat molt, moltíssim. Les coses són molt diferents. Jo hauria d'anar passant, No, un berro. Si t'ho estic dient, mon pare, un berro. De respectar-lo, uns pobrots. Mira, als 20 anys, jo només volia fotre el camp de casa. I em vaig enrotllar amb el primer que tenia 2 dits de front, em va ensenyar la tita i em va posar mirant el canigó. Home, de bones a primeres, si hagués sigut pel meu home, m'hauria fotut a criar com una truja, però jo vaig agafar en Santi per banda i li vaig dir, escolta, fes-te la idea que aquesta que tens aquí al davant la van parir de tort, eh? Jo tindré fills quan em vingui de gust a mi. A mi! Ho has entès? I ho va entendre. Home, és que se'ls ha d'anar fent ara rectes, Lourdes. Els homes també se'ls ha d'acabar de criar, que venen de cala mama, que són tots una colla de consentits. Cuca, és que saps qui es pensen que són? És que saps qui es pensen que Ai, són no les sé dones? saber. Ja ho diré jo. Els homes es pensen que les dones, casades, solteres, vídues, frígides, no? Ells es pensen que les dones són bestiar, saps? Aviram, entrenat per remenar el de atràs, a il·lustrar-nos les plomes i un cop prenyades, pondre l'ou i fotre'ns a cubà. Jo no soc, però s'ha acabat. Jo posaré la primera pedra. Ningú em dirà mai més què hem de fer, què hem de voler, què hem de sentir, per qui ens hem de sacrificar. Soc lliure i soc l'autoritat. Estic sol al món i resistiré. Que quan hi vaig armada, són moltes i molt poques s'atreviran a seguir-me. Vols matinel? No, soc forta. Soc la primera. Soc una patata fòntia. Què has dit que què? Oh, quina calor, eh? Sí. Quines coses, eh? Quines
coses que passen és... Sí. La vida, La Sí. vida, la vida... La vida és un tango. Sí, un bon tangasso és la vida, si no és un tango. Mica, ara juguen tots dos, o sembla que s'entenen, no? Si és que el meu li fot un gargall, que el teu encara s'hi posa bé. El senyoret de caràcter, aquí te'l veus? Hi ha dies que se li gira el cervell i no vol creure. Mira, el meu deuria néixer amb el cervell girat. Però és molt de tant en tant. Quina sort. És cosa del tarannà. Tarannà. Les persones, cadascú és com és. Sí, això sí que ho tenim, sí. Va, com que anem? Que marquem, saps què? M'he apuntat a danses africanes. Ah, sí? Sí. Què? Bé. Ah, que hi vas molt sovint? No, 2 tardes per setmana, quan no faig el torn de nit. Oh, i amb el nano com t'ho fa? Ma mare, al recull de la guarderia, li dona el berenar. Ah, i t'agrada. Sí. Mira, si no m'agradés no ho faria. Ai, com t'ho dona. Tu fas coses que no t'agraden? Mai té. La professora és molt bona. És africana? No, de Call d'Atenes. Va bé, fer alguna activitat física. Com que no en fem prou durant tot el dia. També tens raó. No, jo ho faig per fer gimnàs i per estar forta, m'entens? Home, dona, per la feina que fas... Sí, com un roure. Jo et dic que jo no seria capaç. No, i també ho faig per distreure'm, saps? I per fer alguna cosa que em vingui de gust a mi, només a mi. No, fas ben fet. He conegut una dona de 66 anys que també hi va. S'acaba de separar del marit. Oh, i té humor de bellugar-se. Bueno, no sé, vull dir, això de la dansa africana sona mogudet. Sí. Tu has sentit mai un tam-tam? Sí. Ah, doncs mira, és tota base de tam-tams i una mena de maraques fetes amb carbasses i llavors, saps? Tam-tam, maraca, tam-tam, maraca, tam-tam, maraca, tam-tam, maraca, i al final ja no saps si t'estàs movent amb la música o se t'ha fotut, què sé, un timbal a dintre el cap i estàs borratxa perduda, saps? I au, vinga, cop de cap i cop de cadera cap aquí, cop de cadera cap allà. Sí, i ben aixarrencada, saps? Sí. Totes feu això. Totes fem el que ens diu la de Call d'Atenes, saps? I rius, saps? Una rialla ben grossa, perquè ja que això de la dansa és un ritual de celebració. No sé pas què cony celebrem perquè devem fotre un goig totes plegades. I la senyora? Quina senyora? No, aquesta de 66 anys també s'aixarranca. Ah, sí, aquesta és la més porca de totes. Sí, no es posa ni sostens. Treballar d'aquesta manera. No, és que la Fernanda s'està alliberant, bueno, es diu Fernanda, saps? Ella ara s'ha tret el marit de sobre i vol moure's lliure com una baldufa sense que ningú no la tibi de cap banda. Ben fet, que Ai, fas. noia, no sé, són senyores grans, aixarrancades, sense sostens, tocant la maraca. No toca. A veure, tu no has sortit mai al carrer sense sostens? No. Mai? Dona, per anar a la platja surto amb el biquini posat. A veure, Lourdes, però tu no has anat mai a sopar amb el teu home amb un vestit arrapat i les metes sueltes? Mai. Ai, Lourdes, em decepciones. Mira, la Fernanda té 2 tetes que semblen 2 càntirs de la Bisbal. Quan salta i crida i tomba i riu, allò és un autèntic ritual d'exaltació femenina. És com si 2 camions cisterna xoquessin a l'AP7, saps? Saps el que et vull dir? El suat que deu acabar. Sí, una mica que queda, Ai, saps? deu quedar la pellina encetada. Ai, Lourdes, tu m'entens? Tu m'entens el que et vull dir? A quina edat li vau treure els bolquers? Aquí. El nen? Ah, l'any i mig de dia. De nit els hi vam deixar fins que en va fer 3, però a vegades encara es pixa. És que l'Armengol ja fa un parell de mesos que ens ho demana i no sé què fer. L'Armengol? Sí, el meu nen. I què mires? Noia, vau quedar descansat. Que és un home ben bonic. No té 2 anys i mig, per l'amor del Déu. Treu-li els bolquers, que aquesta criatura et quedarà escaldada. Vols dir? Home, no dius que ja t'ho demana? No, sí, ens ho demana, ens diu, mama, pipi. Ui, al cap d'un segon ja se l'ha fet, que no tinc ni temps de dur-li l'orinalet. L'orinal, Lourdes. Deixa't estar de diminutius, que aquests als 2 anys ja pixen i caguen com tu i jo. Ai, mira, m'has convençut. Demà li trauré i si de rentar més roba, la vaig fer a Déu. Lourdes, t'he de dir una cosa. Ai, enteniment amb el que em dius, que dus un carreró. No, necessito dir-t'ho. No, t'ho dic des del cor i no vull que t'enfadis, No sóc lesbiana, no hi tornis, t'ho demano, per favor. Tens un fill de 2 anys i mig que encara es fa pipí a sobre i que es diu Armengol. I per què ho dius, això? Perquè estem juntes. Lourdes, en això hem d'estar juntes. I saps per què? Perquè en el fons tu i jo som iguals. Tu ets de les meves, i ets una de les meves. Saps qui ets tu? Tu ets una altra patata Pontiac, Ai, no m'hi vull posar
posar de cul, però és que jo fa estona que no et segueixo. Els serem barricades i des de les nostres trinxeres no donarem treva a l'enemic. Contra les bases llibertàries i tu fes el favor de deixar això, que no veus que és merda de gos, que també te la vols fotre a la boca, que encara tens un budell buit, fart, que ets un fart, que tu ho tries tot. No, de perdut de res. He trobat el camí i tu m'agafaràs de la maneta i m'ajudaràs a sortir d'aquest corredor de mort i de desolació on ens tenen picades a totes dues i a totes les dones de la nostra raça. Però s'ha acabat. Què és el que s'ha acabat? Què dius? Però de què parles? Prou, fins aquí. Jo ja no puc més. Jo ja no tornaré mai més a tirar del carro. Encara de quin carro parles? De tots, Lourdes, de tots. Del súper, també. Mira, s'ha acabat traginar les tovalloletes del fill i la mostassa del pare. És que em fa vomitar la mostassa. No la suporto. No suporto que el meu home em foti la llengua fins a la campaneta i em deixi tot aquell regust fastigós a la boca, tu. Que se la foti al cul, la mostassa. Ja veurà quina cuissó. Prou tovalloletes, prou croquetes, prou fruiteta talladeta, prou lleteta descremadeta. Qui tingui gana, que surti al bosc amb un arc i una fletxa i que mati un porc senglar. Lourdes, has provat les flors de bar? M'ajudaràs a fer la revolució? Pobre de mi. M'ajudaràs? És que estic ben desconcertada. No, m'he tornat boja, tot segur. Sí, que sembla una faltada, que ha perdut el senderi, però t'ho dic de debò. He pres una decisió i necessito que tu siguis, necessito que entenguis que a mi va la vida i que tu ets la meva única salvació. Has acabat? Hosti, tu que calor, Perdona. Perdó. Sí, té. Gràcies. A veure, no t'ho agafis malament, però tanta exaltació, tanta suor, no sé. Hi ha dones que, a veure, tu encara tens la regla, no? Lourdes, jo és que t'he de demanar una cosa. És una mica compromesa. Les hormones són molt No, és que no són les hormones, és molt més gros que les hormones. Jo ja fa estona que t'ho vull dir, però és que no goso. Ai, maita filla, què tens? No t'espantis, que pel poc que ens coneixem ja veig que tu ets de paper maixé, tu? A veure com t'ho explico. Mira, a mi fa temps que em passa una cosa, saps? Molt de temps. Lourdes no li ha dit a ningú això, Ets la primera persona que li comento i t'ho dic a tu perquè penso que ets l'única persona que em pot ajudar. No ens acabem de conèixer. Sí, ho sé, però ets tu, t'ho he de dir a tu. Jo fa dies que t'observo i ara, amb tot això que m'has explicat... Prepara't perquè te'n diré de grossa. Mira, m'estàs amoïnant. Mira, Lourdes, tu i jo som com la nit i el dia, però ens assemblem en algunes coses. Allò de la patata? L'òntia? Encara no he entès. No, ho entendràs perfectament. Quan t'ho hagi explicat tot, ho entendràs perfectament. Mira, tenia 3 mesos, l'Arnau. Una matinada em vaig incorporar per donar-li el pit, estava morta de son, pensant i dormia com un tronc, i jo no vaig obrir el llum de la tauleta per no desvetllar-me. Feia dies que havia aconseguit donar-li el pit i seguir metge dormida, però va durar poc. Tenia el llitet del nen a tocar de mà, vaig posar el braç a dins per agafar-lo a les palpentes i no el trobava. No el trobava, Lourdes, però el sentia, sentia els seus plors, però palpava el coixinet del llitet i l'Arnau no hi era. Clar, em vaig aixecar, espantada, em feia por que no hagués caigut del llit sense jo adonar-me. Em vaig obrir el llum i el vaig trobar arronsat en un costadet del bressol. S'havia mogut i s'havia col·locat a la cantonera del llitet, per això no el trobava. És curiós, tan petit. Va deixar de plorar. Quan vaig obrir el llum, va deixar de plorar. En Santi, evidentment, es va despertar, perquè tots dos vam quedar desvetllats del tot. Ho va fer tota la setmana. Cada cop que tocava menjar, em despertaven els plors, el buscava amb la mà i cada dia s'arraconava en un extrem diferent del llitet. Llavors m'havia d'aixecar, obrir el llum, buscar-lo i quan el trobava ja estava del tot desvetllada. Els primers mesos són tremends. Sí, oi? Deu ser amb l'Armengol he fet sort, perquè és un nen que per dormir mai no ha donat problema. En canvi tinc a mi... Pots callar un moment, sisplau, que encara no he acabat. Van passar els mesos i l'Arnau va deixar de jugar a l'escondit al bressol, però em tenia una altra sorpresa preparada, aquesta era de dia. I només ho feia quan li donava el pit en un lloc públic o quan tenia gent al voltant. Plorava, em treia el pit i quan se m'arrapava el mugró m'hi clavava les gènigues com si fossin 2 fulles de ganivet. Em feia un mal, Lourdes, un mal. Llavors, per acte reflexe, jo me'l treia del damunt. Imagina't si algú em veia. Deuria pensar que jo era una fava tendra o, el que és pitjor, una mala bèstia. No. Ho sé, ho veia als ulls de la gent.
mare i la criatura innocent. I no era una criatura innocent, Lourdes. L'Arnau es comportava com una autèntica sangonera. Potser tens els mugrons delicats, o potser tinc un fill d'estraler que des que va néixer s'ha dedicat a arruïnar-me la vida. Mira. Mira. No veus? No veus quina pose d'oficial de la Gestapo que té? Quan et mira amb aquests ulls d'esquirol dissecat com si et perdonés la vida t'entren unes ganes de fotre al camp corrents. Què fa? El meu li ha deixat la rascleta i ara no li vol tornar. La rascleta? La rascleta? I per què la vols, la rascleta? Què vols, sembrar tot el parc i ensulfatar-nos a tots? És això el que vols? Fumigar-nos i exterminar-nos com els jueus? Què faràs amb la rascleta? Una fossa per fotre'ns dins? No, deixa. Tenia 1 any i mig, era molt cara. Jo m'estava provant 2 peces de pell girada d'imitació. Jo encara no hi compro. No, jo encara tampoc no hi compro, però aquell dia sí. Érem allà dins. Ell i jo. La dependenta li va donar un xup-xup quan vaig començar a provar-me la roba. Érem allà dins, jo amb els 2 peces. Ell assegut en el banquet, però en comptes de llepar el caramel, anava arrossegant el pal. Jo me'l mirava i pensava, però què fot? I ell anava arrossegant el pal. Llavors em vaig girar un momentet per veure com em quedava la faldilleta per darrere i ell, sense encomanar-se ni a Déu ni al diable, em va clavar el pal del xup-xup al cul. Maria de Déu! El va arrossegar fins que va tenir un punxó. Vaig fotre un crim, Lourdes, i li vaig fotre una santa hòstia. Sí, quan es posen rebecs, La dependenta va treure el cap. La faldilla foradada, jo amb sang a les cuixes i el pal del xupa-xup clavat a la galta del cul com una banderilla. La mala bèstia barbejant com si el matessin. I el pitjor de tot, els 5 dits de la meva mà marcats a la galta com una flamarada. És que em van dir de tot, però què haces pegando a un crío? Que te vamos a denunciar? Loca, que estàs loca! Es va muntar un sarau a la botiga del Zara que no tornaré a entrar-hi mai més encara que hagis anat parrats. però ells juguen. Ell es va construir una arma i la va atacar amb premeditació i alevosía. La llei de Murphy! No, la llei del més fort, Lourdes. Ell sabia que tenia el poder de deixar-me en evidència davant de tothom i em va humiliar públicament. Vaig quedar com la maltractadora de nens número 1. Veus si però jo pagar-los és un fill de puta. El meu fill és una mala persona. Per l'amor de Déu, mami, que som petits. Que no m'estima, Lourdes, que no m'ha estimat mai. El seu pare no els hi fa totes aquestes barrabassades, a mi no em tolera, és que no m'ha tolerat mai. Des del dia que el vaig dur al món. Esclar que t'estima, dona. Però si ets la seva mare. Que no m'estima, Lourdes. Jo ell tampoc. Jo també hauria de fer alguna cosa d'esport, vull dir, estic tot encarcarada, tinc l'esquena feta un nyap, però no, jo no sé pas on treure el temps quan és una cosa, és l'altra. No sé, potser quan la Ramonel sigui una mica més gran, de fet tampoc he sigut mai molt esportista. Has vist l'hora que és? He dit que en Climés que estaríem a casa abans que ell arribés i mira, molt aire als ossos. Ja ho saps, els homes com són, Com que només pot estar amb el nano quan torna de la feina, això si al cap d'una estona se t'apaga i s'enxufa la tele. Som-hi, Cuca, som-hi, que la mama ha de fer un sopar, tu encara t'has de Lourdes, m'has sentit el que va, que a veure si coincidim un altre dia, que m'ha agradat molt, El meu fill no m'interessa. Ets tremenda. És que no el vull, Lourdes, no el vull, el meu fill. És que no m'estima. No, i no m'estimarà mai, ho sé. I saps per què ho sé? Perquè jo tampoc vull saber-ne res. Ni ara que és petit, ni molt menys quan creixi i es converteixi en un adolescent intractable. Tots són etapes. És que no ho faré bé, Lourdes, que no ho faré bé, que no tinc voluntat, no tinc interès, no em surt de dintre. Estàs nerviosa. No. Estic desesperada. És normal. A totes ens ha passat. Sí, Sí. Tu també has desitjat la mort del teu fill? Que no puc, Lourdes, ho veu, no? Això és un càstig, és que ho sé. Jo no volia ser mare, però en Santi vingué a insistir, jo li deia que no, i al final vas veient que totes les teves amigues van parint, quan quedàvem totes parlaven del mateix, que si els còlics, que si les genives, que si la robeta... Jo em sentia com un extraterrestre i llavors anava veient que anava cap als 40, el meu home s'anava desenganyant, s'anava pensint
I mira, i vaig fer el cop de cap. Perquè els homes són així, saps? És allò de l'hereu, si no en tenen un cop menys d'escala reduïda no saben què cony han vingut a fotre. Oh, i després també em deia allò de, ai, Maite, quan siguem grans què? Què de què? Li deia jo, si potser no hi arribarem a vells. I ara encara menys perquè amb aquesta nosa que així és una nosa. Suposo que si no tens l'instint. Instint? Collonades. Diuen que l'instint arriba quan pareixes. Quan et posen el nen a sobre diu que llavors ho notes. A mi? Quan m'ho van posar a sobre? Quan el vaig veure i jo el vaig olorar. Surten tan bruts, pobrets. Estic boja. A tu et sembla que estic boja? Dona, és molta pressió. I totes no són iguals, bé, i els nanos tampoc són tots iguals. Vull dir que És que jo el miro... també pot canviar, saps? Potser s'anirà tornant més dòcil i... No? I ni fred, ni calor. No, fred, sí, més aviat fred. Per què no parles amb un psicòleg infantil? No, perquè l'Arnau no té cap problema. L'Arnau és un nen normal. Potser ets tu la que hauria de veure un No, psicòleg. a mi no m'ho ha de dir ningú. Jo ja sé el que em passa. Som dues persones, ell i jo. I les persones no sempre s'entenen. O és que a tu t'agrada tot el món i et portes bé amb tothom. Home, però és el teu fill? Ah, i això vol dir que m'he d'entendre? És teu, és petit, du la teva sang, no és una persona qualsevol. Quina putada, tu. Ai, em sembla que n'escondrà massa. Per què no te'l quedes? El dono. Mai? No parlaré amb el meu home, serà la part més difícil, però ja me'n sortiré. I si m'he de separar... Si algú et sentís. Si algú em sentís, diria que vaig santament, però si t'acabo de dir que no el suporto, que li fotria una bossa al cap per no veure'l mai més i que no m'entra al cervell la idea de fer-me responsable d'algú que em genera tanta repulsió, sí, molt millor que te'l doni tu, que no pas algun dia algú se'l trobi enmig d'una autopista. Doncs ni més ni menys que el que t'estic dient, que et quedis amb el meu fill. Si tu m'acabes de dir que en tindries tants com te'n portessin, i que només en tens un i que et re que no tenir-ne un altre, doncs mira, aquí el tens, te'l dono. Au, va, mira, centrem-nos. Tu ja tens 43 anys i el teu marit és maquinària defectuosa. Tu ara sigues realista, a tu ara ja només et queda dubtar. I ja saps que això de l'adopció va lent, va molt lent. Oh, i després vés a veure què et porten, saps? Aquest té els papers en regla, parla català, està criadet i pixa sol. Però que t'has tornat l'irona del tot! Pensa i amb una mica de calma. Pensi, per mi m'has pres! Per una dona excel·lent, per una dona que ha vingut al món a fer el que fa, portar la casa, tenir cries i fer puntes de coixí, no som tan diferents tu i jo. Som la nit i el dia. Exacte, dos extrems, dues patates Pontiac dins un sac de canavet, sense punt mig, sense matisos. Tu moriries pel teu fill, jo el meu el mataria. Tan no s'estem l'una com l'altra. Una mare sempre donaria la vida pel seu fill. Mira, jo també sóc mare i no ho faria. Ui, Lourdes. A veure, guaia. Les persones, tu mateixa ho has dit, no tots som iguals. Perquè s'ha de tenir paciència, molta paciència. No, ja veies que jo també rebotria coses per terra i em posaria a cridar com una esperitada. I si tingués un botonet per desconnectar-lo, no és el mateix. No ho saps? Tu no vius a casa meva, tu no em veus totes les hores del dia, no tots són flors i viols. Home, ja m'imagino. Tinc amigues solteres que no tenen fills i de vegades penso, que bé que esteu, sense obligacions, sense estria, sense mastitis, Sense un marit amb qui s'ha de fitxar tots els diumenges. ets molt pesada! I tu ets lesbiana, tu ets una mare lesbiana. Ai, no t'atreviràs a deixar el teu home i enrotllar-te amb una dona que et faci feliç i et faci gaudir del sexe. No, no fotràs que no porta el conte del pato, la pata, los patitos. No som lesbiana, collons! No has provat mai? Esclar que no! Doncs fins que no ho provis no ho sabràs. I tu com ho saps? Perquè fa 10 dies vaig anar a buscar l'Arnau a la muntanya, a la casa de colònies. Vaig agafar el cotxe i el vaig anar a buscar. I quan tornàvem era una carretera plena de marges i de revolts. Ell no feia res, ell no plorava, ell només em mirava i jo el veia per retornar. Ell em mirava des de la cadireta. Em mirava sense cap expressió, em mirava com si mirés un vidre transparent. I llavors em vaig adonar de tot el menyspreu i tota la indiferència que sentíem l'un per l'altre. Vaig sortir de la carretera, em vaig aturar en un voral, vaig baixar del cotxe davant meu un precipici alt, altíssim. Si feia una passa endavant i em deixava caure, s'acabaria tot. Però no. Vaig fer una passa enrere, vaig obrir la porta del cotxe, vaig fer baixar l'Arnau de la cadireta, li vaig dir que es posés davant meu, l'Arnau sense badar veu que va fer tot el que li vaig dir. Érem just al mateix punt, als peus del precipici. Jo
Jo només havia de donar-li una empanteta. Prou! I prova, busca una dona, una desconeguda, algú amb qui fer el tastet. Potser no t'agrada, però no et quedis amb el dubte, si no seràs una desgraciada tota la teva vida. Tu a mi no em sent! Mira, jo he estat a punt de matar el meu fill, per tant sé que sóc una mala mare, sóc una assassina en potència. A veure, Lourdes, a mi, tranquil·la, a mi, tranquil·la, a mi no em fa res que el meu fill tingui una mare postissa lesbiana. I a sobre m'ho venies proposant un disbarat. No, no és un disbarat, és un favor. Et queda una engruna de seny. Et demano un favor. No hauria hagut de dirigir-te la paraula. Va, ni tu ni jo, demana'm el que vols. Oblida el favor, ja no te'n demano cap. És una permuta. Una què? Digue'm què vols a canvi. A canvi de què? De quedar-te amb el fill. No, jo no em quedaré el teu fill. Doncs el mataré. Ai, Maite! Ai, Lourdes, sisplau. Estàs molt malament. Lourdes, què vols? No vull res! Què vols? Que callis, que tanquis la boca i deixis de dir barbaritats! Me'n vaig a casa. Demà te'n penediràs, avui. Avui estàs trastocada, no sé per què, però demà te'n faràs creus de tot el que m'acabes de dir. Oh, quina vergonya. Aquí enmig de tothom. A veure si m'has fet agafar calor i tot. Fem-ho. A mi m'agraden els homes més que un tonto la xocolata, però estic disposada a fer-ho amb tu si és això el que vols. Adéu, Maite. No, digue'm Maria Teresa. Quan em diuen Maria Teresa o em canten la xiquitita, em poso com una moto. Ai, no la sé. Si no t'agrada rai, voldrà dir que jo estava equivocada. I si t'agrada, però no li vols dir al teu home, què? Va, està bé. Em comprometo a fer-ho amb tu de tant en tant. Si més no, fins que el nen sigui gran i s'independitzi. No, quan sigui un home deixarem de fer-ho. Però què estàs dient? Mira, serem amants. Tu cries el meu fill i jo em fico al llit amb tu sense que ningú no ho sàpiga. Ja està. Te'l porto al matí, te'l recullo al vespre, tu li fots una pastilleta dins el colacau i així se'm quedarà dormit fins l'endemà i no m'emprenyarà. Seràs com una mena de Mary Poppins. Sí. És un bon tracte, oi? Ets boja. Policia! Sóc llesta, Lourdes. I des que t'has assegut aquí, que sé que tens el mateix problema que tenia el meu pare. Quan parlem, et costa mirar-me als ulls. Les canadecs són les més comunes, són les que gasta tothom. Són rosses i netes i són bones tant per fregir com per bullir o fer-les al forn. Tenen molta sortida entren pels ulls. Bueno, tothom se'ls estima més perquè són apostes segures, sempre tenen el mateix gust. Les Pontiac, les Red Pontiac, són més difícils d'encolomar. Tenen sempre aquella mena de polsets, són botorudes, tenen la pell més dura, fan de més mal pelar. Sempre te troben alguna de podrida o de grillada dins del sac, no es venen tant. Però els que hi en tenen diuen que és la millor patata. La patata, patata. Si parles amb una entesa en fècules, et dirà que la reina dels tubercles és la Red Pontiac. L'autèntica. Siguem autèntiques, Lourdes. Grillades ja ho estem. Abans de podrir-nos del tot, diguem al món que som aquí i que som lliures. Toca. Toca, Gena! Deixa'm! Toca, tio, deixes estar! Desequilibrat, estàs molt malament, tu t'hauríem de tancar. No, si series capaç de fer-li res al teu pobre fill, però una persona que tracta així una desconeguda, ets una mala bèstia. I mai seràs una bona mare perquè tu no tens sang a les venes. Toca, collons! Notes que aquí sota hi ha un cor que batega? I què et penses que hi corre per aquí dins? Moscatell? Dona, que la vida és curta. I tu i jo ja tenim la pell resseca i les galtes del cul a quarts de 15. Oh, vinga, dona, deixa't estar de manies. Això és entre tu i jo, som faves comptades i sense acabó. Deixa'm marxar. Vés. Sisplau, si em faig tard. El meu home. No ploris. No ploris, collons, sí que és valenta, hòstia. Sí que pots. No. Que sí. No. Que sí. No. Mira, que tu ja no tens 4 anys, o sigui que no m'arrenegis, perquè si no et pot un mandau que faran crec les pestanyes. A veure, va, com ho farem? El què? Això del nen? Home, no, d'enrotllar-los ja m'encarrego jo. I una cosina que em treu un parell de favors i que té un pis més. A veure, mira, dic això del nen. Com ho farem? Us el quedeu a mitja pensió o a pensió completa? No, si voleu adoptar parlarem pensant i tindrem banda de bastons, però ja me'n sortiré. Tu
Tu parla amb en Climent i ven-li el producte. No li diguis res de la iaia de la confitura ni del rampell del xupa-xup. Ah, bueno, i si us el voleu quedar sencer, parlaré amb l'advocat per fer el canvi de noms. Per l'amor de Déu, Maite, és un nen, no una mobilet. No, si ho fem ben fet. Estic com si m'haguessin ficat el cap dins d'un timbal. Mira, així és com surto jo de Los Angeles africà. Ai, estem fent el pressa. Ai, sí. Ara estem boges, no? Ai, sí, potser sí. Una mica més que jo, perquè... Ai, qualsevol que ens vegi pensarà que anem drogades o Una mica és aquesta calor. Ai, Miquel. Miquel, ara juga a la mare que ve? No m'ho puc creure. Veus que bé. Digue-li gràcies, Arnau. L'Arnau està ajudant el teu fill a passar el pont. Mira com li agafa la maneta. Si no el veies? Que guapos estan. Quina cosa més dolça. Que bé que ens hem trobat, Saps què? Què? Que no ho faries. Quina de les dues? La de la bossa al cap o la del cul a taula? Ets incapaç de fer-li mal ni al teu fill ni a mi. No m'ha passat pel cap, ho hagués molt pensat. Bo, del dicho al hecho hay mucho trecho. Sí, noia, potser sí, però... És que a vegades penso que ja tinc 45 anys i quants me'n queden per estar una mica bé i disfrutar de la vida? Què dic? Que els he de fer passar amb aquest que no m'hi entenc i que em s'entoreja com una vaquilla. Què he de fer? Esperar als 70 per engegar-ho tot a cagar i fer com la Fernanda, treure molts sostens i ballar el mandingo. Esclar que sí. Sí. Els que no entenen es pensen que això dels nanos és qüestió d'anar fent, només veuen la part simpàtica, però s'han de tenir els nervis a puesto perquè hi ha moments que pararies boig. A mi m'ho dius. Però després te'ls mires quan juguen, o quan dormen, o quan estan contents. Ells fan aquella rialla i t'abracen i et fan un petó que et deixa la cara plena de baballes i... Tots hem sigut petits i les hem fetes de l'alçada d'un campanar. I tots hem sigut jovenets i tots sabem que tenir la cara plena de grans quan t'està canviant el cos i només tens ganes de mambo és molt puta l'adolescència. Puta és, noia, sí. Però la vida és anar passant. L'internaré. A Irlanda ja ha d'haver internats, perquè els de Suïssa en sortiran Ai, caríssims. deixeu-me que estan a casa, fes l'amor amb el teu home i explica-li tot el que m'has explicat. Sí, fil per randa. No m'entens, demana-li ajuda, és el vostre fill de tots dos. No t'ho has de carregar tu tot És que en sol. Santi no ho Ai, entendrà. tant que ho No ho entendràs. entendrà, perquè ell es pensa que som la família Feliz. Per això li haig de plantejar com una cosa feta. Li he de dir, mira, noia, a mi em sap molt greu, però aquesta criatura i jo som incompatibles. És una llàstima i és una putada molt gran. Però pel bé de tot serà millor que no ho vegi mai més. Et girarà la cara. Et girarà la cara? Ai, que em girarà la cara. Sí, Això és el que faries tu? és el que faria el meu home. L'ha matat! L'ha matat! Ai, que horror! Maite, és la pell de Barrabàs, criminal, de la bèstia! A pot, un tròpol! Descentrat, és que és un descentrat, saps què hauria d'haver fet abans de parir? Abans de parir hauria d'haver tancat les cames! Perdona, anirem tots a la presó, tota la meva família anirem a la presó perquè aquest nano és el puto Chucky! No, escolta, Maite, escolta, és l'Arnau, el caca i puta, és l'Arnau! L'Arnau? Sí. Vols dir que el teu fill ha fotut el meu fill
daltabaix del pont. Em sap molt de greu, té raó. I és belluga? Oh, romàntic. Es mou o no es mou? S'està aixecant! Ai, sembla que no s'ha fet res. Oh, gràcies a Déu. Lourdes, tu m'has dit que el teu home et pega? Això també ho hauríem de comentar, no? Adéu, Mike. No, és que està tipificat, jo sóc una representanta de la llei i això que et fa el teu home és un delicte. Mira, jo et puc ajudar, l'has de denunciar. Tinc el telèfon... Armengol! No, és que ara ho entenc tot. Jo no he Clar, és vist. que està claríssim, per això no tens ganes de nyiqui-nyiqui. Clar, aquest tio és un fill de... Uah, té el samaler mandrós, però la mà fluixa, eh? Però que no ho veus, que això que m'has dit és molt gros. Armengol! Mira, ma, que jo tinc una vida, saps? Sí, un fill, un marit, una hipoteca, una humitat a la banyera, una sogra que li queda fer els peus cada 15 dies, i les cendres de la gossa a la calaixera de dalt. D'això se'n diu formar una família, aquí al Perú i a Palau de Plegamans. Que tot no és perfecte, qui va dir que ho havia de ser? A mi em van dir que per a la buena i per a la mala, jo vaig dir amén, doncs ara a petxuga, l'ordites. I si fossis tan amable de deixar de psicoanalitzar-me, em faries un favor. Ara, si no et sap greu, agafaré el meu fill al meu còmplice ambulant i me n'aniré a casa amb el meu home, que es passa el dia treballant com un burro. I aquí en 2 anys ja li han rebaixat el sou 3 vegades. Dic, encara gràcies que quan ens ajuntem tots a l'hora de sopar té una mica d'esma per estar pel seu fill, ni que siguin 10 minuts. I quan ens n'anem a dormir, que no té ganes de ximichurri. Media volta, bona nit i tapa't. Que té ganes de ximichurri, les calces al cap i visca Catalunya! I dies passen que hem quedat enteses? Tu no ets lesbiana, però tu això per què no m'ho deies, doncs? Seu, no sé què és tan Que tu això no tens per què aguantar. també li vas fotre un ostre al teu fill, no? O sigui que ja ho saps. Aquest món no gira rodó ni girarà. I grillats, el que vindria a ser grillats, ho estem una mica tots. No comparis, no comparis! Que no compari, què és el que no he de comparar? Però que veus la tele, tu? Que veus algun blau al cos? No! Com una vegada que ell estava desmarxat i jo no hauria d'haver dit el que vaig dir. Oh, per un perro que maté, mata perros no llama. Però és que tu el teu home l'has de deixar, tu això no ho has de Ai, construir. veig que tu t'ho arregles igual, tu, Sí, quan va maldades deixem-ho córrer. Que el teu fill et posa nerviosa, fot-lo del tabàs d'un terraplén. El meu marit amb mal dia, deixem-ho l'estacada, que s'espavili com pugui. Però què dius un mal dia? És que ell no té cap dret a fer-te res. No em vaig mai fer, ara sí. Davant del nen? No! Segur? Oi, no puc dir-te res, per què? A veure, però tu te n'adones que estem parlant del que estem No, parlant? jo ja no sé a quin món visc. I tot gràcies a tu, que estàs com un llum de ganxo i al final m'hi vas acabar. A veure, prou, s'ha acabat. Digue'm com es diu. Aquí! El desgraciat aquest del teu home. sí, tontíssim. Mira, és que si jo fos tu... Veus aquell nen de la samarreteta verda? Sí. Oi que sembla un nen normal? Doncs és el meu fill, meu i del meu home. I resulta que és un nen normal, molt normal. I et juro pel més sagrat que mai de la vida ha vist els seus pares aixecar-se la veu. Creu-t'ho, no, però és la veritat. Sí, però et pega. No, senyora! Ho has dit tu mateixa, encara que sigui de tant en tant. No, no ho fa de tant en tant, però la veritat, un cop, que se li va escapar. Home, escapat? Tira-t'ho del cap! Mira, noia, ja tot allò que m'has dit abans, que si la pastilla, que si l'autopista, que si el canvi de nom... Ai, no me'n recordo de res, de res. Mira, saps què passa? Que jo he d'actuar. Què dius? Que si sé que s'està produint un delicte, he de prendre mesures. Un delicte? D'ofici. Ah, ja ho veig. Ho diu el manual d'instruccions de la Guàrdia Urbana, Poses l'uniforme, ja penses que ets flash gordo. Mira, ho sento, però no hi ha feina. Ah, sí, què faràs? Vindràs a casa meva i diràs a l'home que estic que les està passant més putes que caïn, que te l'endús a la garjola perquè no té dret a desesperar-se ni una mica així? No té cap de dret. Toca la papitilla! I això m'ho diu la mare que ha estat a punt de vendre amb el seu fill com si fos un R5. Parlem-ne, dona, de què? De què més vols que parlem? Vols dir que ens hem deixat de tocar algun tema? Estic il·luminat. Quina por! A veure, jo no l'he picat mai més a l'Arnau, només el dia del I Tara. per què m'ho he de creure? Perquè si no t'ho creus, no ens entendrem. Tu, tia, estàs fatal, Tu et patina la braga i que no veas, Tens raó, jo també estic una mica com una... Armengol, com t'ho he de dir? Sigui com sigui, tu
conservar el teu home, no? Mira, jo vull conservar que tinc l'eina que prou m'ha costat. Jo amb el que tinc vaig fent, no? És que m'hi jugo una sanció, què dic una sanció? Em fotran al carrer! Per què? És que si no tu i a tu et passa Ai, alguna per cosa... l'amor de Déu, mai, que el meu marit és un sambaró que va tenir un mal dia, va patir un munt de pista. Tal com estan les coses, si em foten fora... Què cony? Per què mires així? Mira, si et torna a fer mai més res, m'ho diràs i no anirem amb tantes contemplacions, perquè jo quan em poso flamenca, jura'm que si t'alça només un dit, No tornarà a passar. mira, si passés, m'ho diràs i vindré i li fotré la porra pel cul fins que canti l'aliron. Ara, tu també hauries de fer alguna cosa per mi, és o no? O sigui, a veure, si jo, de moment, callo, tu... No m'ho puc creure. Hoy por ti, mañana por mí... Te'l puc portar de dilluns a divendres. Li dono l'esmorzar, el deixo a la guarderia, tu el reculls i te'l quedes fins al vespre. Així en Santi no notarà res. Els caps de setmana no pateixis, el xufaré a casa els meus sogres. No li facis mandonguilles, les poses sota les estovalles i els aixafa com si explotessin. No trauràs mai més l'oli ni fregant amb catxicins. Els àpats només pren naranjos, de llimona. Vols que t'ho conti tot això? Espera. Bé. Trinarancos, caratxo. Això. Trinarancos de llimona. Què més? Ah, bueno, els iogurts, dona'ls-hi desnatats perquè se'n fot 3 o 4 cada dia, aquest nano ens quedarà com una bola. Desnatats. Què més? Ah, sí, bueno, marca blanca res, Ho vol tot de marca bona. Marca blanca res. Marca blanca, no. Marca blanca, no. Què més? Ah, bueno, les samarretes de sota fota'ls-hi de cotó perquè té la pell secota, s'arrasca, bueno, queda tot un fàstic, una crosta. Posa-li samarreta de cotó. A veure què més... Ah, bueno, dibuixa. Plastidecor, sols hi duren res 4 dies entre que se'ls menja i els enxampa i els porten a casa. Plastidecors. Què més? Ah, sí, bueno, música. Bueno, música. Li agrada el Rei León. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Ja et portaré el CD. Hakuna Matata. I em sembla que ja està. Ah, bueno, no. Si a vegades a la tarda fa una segona siesta, deixa-li una mica oberta la persiana de sota, perquè a vegades si és fosc, no dorm tranquil, no. La persianeta oberta. Mira, això també em passava a mi de petita.